en el rei Max, el que nosaltres demanam pel proper any. Estimats rei Max, aquest any les padrines i predins flautes hem estat molt bons. Hem estat tan bons que hem permès que els governants ens retallassin tots els nostres drets sense fer escàndol. Avalats per aquesta bondat és pel que vos demanam, per justícia, els següents regals. No per nosaltres, sinó per la immensa majoria de persones trepitjades per les retallades del desgovern del PP, que ha permès que els seus amics banquers, empresaris i multinacionals es facin més rics cada dia. Primer, que la justícia faci justícia i que tots els polítics, banquers i empresaris tornin els diners i entrin a la presó. Segon, control del frau fiscal, actualment de 90.000 milions d'euros, amb més inspectors independents. 3. Aplicació de la taxa Tobin a les transaccions financeres i eliminació dels paradisos fiscals. 4. Blindar per llei la sanitat pública, l'educació i els serveis socials, mantinguent educació per a la ciutadania i la llei de dependència. 5. Rompre l'acord bilateral de l'estat espanyol en la Santa Seu, fora la religió de les escoles i les exempcions de pagament d'impostos. 6. Nacionalitzar la banca, les elèctriques i l'aigua i creació d'una banca pública. 7. Fora bases militars USA, rompre l'acord bilateral i sortir de la OTAN. 8. Monarquia. No sabem si amb aquest tema vosaltres, rei Max, mos recolzareu, ja que sou monàrquics, però pot ser que després de tot el que ha estat passant càpiga la possibilitat de que vos fasseu republicans. 9. Derogació de la llei hipotecària de 1907. No més desnonaments. L'Estat ha de blindar per llei l'habitatge públic a totes les persones i famílies que no disposin de mitjans econòmics. 10. Que estem disposats a acceptar qualsevol regal extra, a més dels ja esmentats, excepte el carbó que utilitzareu, com Max que sou, com a combustible, perquè cremin a l'infern el causants de tant de dolor i ira. Que l'estrella us il·lumini perquè deixeu tots aquests regals a l'estat espanyol, evitant que caiguin al mar. Salut! I república! Però no, jo dic internet.